Estimar, inclús respectar alguna cosa, una persona diferent.
Bé, és un moment de transició, tot esperar, és un moment en què la ciutat ha de mesurar una mica la nova política que potser pot començar ara. Tancar una mica aquest període de Dubai que és tan fort a Catalunya, el pretenir això que diu les 7 famílies. Bé, doncs s'ha d'acabar això i tot el talent que hi ha a Catalunya, que és moltíssim, s'hauria de poder expressar tots alhora, protestar els joves i sobretot buscar que és molt fàcil a la cap de la fi, doncs fer unes reunions. Jo crec que falta una cosa que va dir que ja clar, que no sé si ell ho acaba fent a França, una mena d'estats generals de la cultura, o sigui, de reunir la gent més sensata i amb professionalitat i amb anys d'ofici amb gent jove i anar trobant uns camins de treball, no? Com es va fer durant el noucentisme, doncs bé, cal una altra, diguem-ne, potser cal una mena d'ordenació, no amb el rigor potser dels noucentistes, però sí una mica de doncs sí, aquesta etapa una mica caòtica que hem viscut, de tots conductors, d'oblidar la memòria, de jo tinc tot i tu no, i doncs mira, et fastidies, doncs et fastideges, doncs no em diguis que tots estan construint el país, tu fes això, però anem coordinant esforços i no sé, jo crec que aquest país té un grau de talent insòlit. Mira, la verdad que siento, aquí no se puede entender, hay una cosa que me sentí mucho más, como este plan de que así se va a todo el mundo, ¿no? Lo de las antiguas, todo lo bajo, ya me ponía que no existe lo que sea, ¿no? En realidad, ¡pisca!
las siembras y luego te las comes. Y eso es lo que hacemos con la cultura aquí en Barcelona. A mí me sienta bien, me gusta, ¿eh? O sea, ahora estoy un poco a dieta y tal, así como muy sano y tal, pero me gusta la cultura de Barcelona. Lo que sería ideal para Barcelona sería convertirse en una ciudad de segunda calidad. Podria ser tot el front marítim, lo regalem a Tarragona, perquè està el mar, i com que és una ciutat inculta, terriblement inculta, tots els museus també que se'n vagin allà, com que a Reus tampoc no poden ser ells, li regalarem tota la part de Gaudí i tota la part modernista, perquè així s'estigui com teus objectes. Tot el que s'entén que és ciutat vella, i Girona que s'emporta el que vulgui, i llavors què farem del que resti de Barcelona? Un gran parc temàtic amb el parc d'atraccions tibidals inclòs. I llavors allà, doncs que la gent pagui, i jo no vull fer alcalde, perquè el problema de Barcelona és que Barcelona posa guapa, però se'ns ha quedat una mica pendeta. El que hem de fer és que no sigui tan pendeta i que sigui una mica més espaviladeta. Barcelona, menys tonta, menys guapa i més llesta. S'acabó. Y en el fondo todo el mundo es bueno, asociado. En el fondo todo el mundo es bueno. O sea, al inconsciente no le digo nada mal, porque queda en el subconsciente lo que llamamos la educación del consciente. El consciente son los humanos, lo cotidiano, la realidad. El subconsciente es la psiquis, esa frontal, y el inconsciente colectivo es esa actividad de la inteligencia. Una de las primeras artes en lo que creo fue la música. El mi colegio tiene más sobre todo y yo incluso la ópera. Cuando el hombre empezó a conocerse a sí mismo, saber que aquel que andaba por allí era él también, el nace de una iglesia también, era él, en tantos millones de eran cosas que no sabían identificar, no sabían, pero no sabían ver, eran cosas, pero entonces el hombre acabó por saber que aquel es él. Y entonces empezó a comunicarse, a hacer todo. Entonces, si vamos a empezar culturalmente, empezar a encontrar frases o sonidos que quisieran decir una cosa. Hace que, claro, ya también se estaba diciendo, seguramente estaba diciendo, es muy posible que encuentre una forma de que invitar a alguna cosa, lo que fuera, y además cuando quiere, parece que van a ver, porque aquí está haciendo desde la montaña de enfrente, y inventaron la ópera.
a Vila. Conec la utilitat de la inutilitat i tinc la riquesa de no voler ser ric. Poemes de Joan Brossa. El manifest groc. Aquest manifest no vol ser cap homenatge al manifest groc. Considerem que per la seva contemporaneïtat no ho necessita. Volem dir que, dissortadament per Catalunya, s'han tornat a repetir els mateixos mals culturals que Salvador Dalí, Lluís Montanyà i Sebastià Gast fa 80 anys van denunciar. Barcelona, qué bonita eres, Barcelona. Barcelona, ciutat endominicada, endiumenjada, manxada, pèrfida, escèptica, corrupta. No, sí, a mi ja m'han dit, jo estic esperant perquè en qualsevol moment, o sigui, jo porto tota la tarda aquí, però em van dir que en qualsevol moment pot aparèixer una patera. Aquest barco d'aquí no ho és pas. Jo crec que l'únic que pot salvar Catalunya, ara sincerament, són les pateres. Estic obsessionat. I també estic parlant de fer una travessia mediterrània que porti pateres cap a l'Àfrica, aviam si ens despertem. Perquè tanta Catalunya, de la Catalunya, i que tenim un negrito, però hauríem après a parlar el català i és molt educat. El Cardarem igual acabarà fent de capullo i llavors ens caurà molt bé el negrito. El que hem de fer és baixar-se els pantalons i que ens se la fotin tots. Ens se la fotin tots i obrir els ulls, perquè els sentits estan estabornits. Era una que arribava o que marxava?
part físic i en part virtual, però que sens dubte serà una imatge de la ciutat molt important i de grans dimensions vers Europa. Compto amb un equip de qualitat recomanada per a diversos professionals i esperem tenir un èxit. Perdoni, 300 milions d'euros. I pensa que està un teatre obert a tota la professió que demostra el seu bagatge i interès en les seves coses? Es crearà el seu ciutat per la cultura de l'esport i de la qualitat? Un moment, sisplau. Em podríem posar la talla? La pócima de la verdad. Sí, serà oberta a totes les persones de la nostra professió, que siguin els nostres amics o bé que ens devem favors. Però això és indignant. És un teatre públic. Vostè ha de fer el servei del ciutadà i ha de fer per la gent que va que s'ho mereix, no els seus amics. Miri, això de donar-li el que s'ho val, el que ha fet més menys, és una qüestió relativa que depèn de moltes altres circumstàncies. Digui? No, és que estic reunit i no m'és possible, És no m'és possible, no. Sento, Déu. Digui? No, és que estaré assajant. Però ho sento, no em serà possible, estaré assajant. Bé, Déu. He sentit que deia que estarà assajant. Vostè, que és de director, presentarà també les seves propostes. Sí, esclar, unes quantes. Però tothom tindrà dret d'enviar el projecte, propostes, si vostè serà obligat a atendre aquestes persones, o serà assajant? M'agrada que faci aquesta pregunta. Jo passaré per part del meu temps viatjant i assajant. Però, de totes maneres, nosaltres ja avisarem a totes aquelles persones, ja ens dirigirem a totes aquelles persones que trobem que siguin interessants per la nostra línia de producció. Robot automàtico. Retratado. ¿Pero qué es esto? ¿Qué es esto? La monarquía, la aristocracia de algunos que solo quieren conservar su puesto. Y señalan con evidencias de trabajar. Me decía un director, cuando tú estabas en Barajas, pero estaba en Nueva York. Un día va a aparèixer mobiliat per la sorra, com si fos tots dos parlaven de silencis, dels homes, tots dos parlaven de silencis, dels homes incomplets. Però ella no tenia cames, i ell continuava lligat. Massage, 5 euros, massage. Agua Coca-Cola beer.
Parce que ce que nous avons ici aussi, c'est en tout cas une valeur pour nous. C'est une valeur pour nous et que nous ne devons pas aussi laisser ça et extra de ce que nous venons d'ailleurs. C'est ce qui est intéressant de souligner et que nous apprenons à vivre africain. Et de ne pas faire une vie transférée des occidentaux parce que chacun est Dieu chez lui. Et ici, je veux dire que ce que nous avons, c'est un patrimoine pour nous. C'est une richesse. Notre terre est très riche et il ne faut pas que nous essayions de copier une vie étrangère qui ne convient pas à la réalité de ce que nous sommes ici. Cette association a été créée en 2003 et nous comptons 102 orphelins, une vingtaine de veuves. Veuve veut dire que c'est dont leurs maris ont décédé. Donc ils n'ont plus les moyens pour s'occuper de leurs enfants. Potser la mort no existeix. Potser tot només canvia. Pren formes diferents.
Per això cal tenir consciència per no oblidar. Jo alçava la maneta a les estrelles quan era xic, com un esquitx d'Isop. A Dània somiava les més velles, les veia tan a prop. Ara, sovint, més de tarar per roges, encara la desig m'apunt. Fallar-me quan les veig tan amoroses i més ara les veig tan lluny. Del cel estant, per què em mostreu les ales si no em deixeu-les als jardins pujar? Oh, Déu meu, dau-me unes ales! O si no, preneu-me les ganes de volar.